Hola, jo sóc la Marta. Sí, la protagonista d'aquesta història. La història de la meva vida. La veritat és que, des de que vaig néixer fins ara, he patit tot el que es pot patir en la vida. Recorde quan tenia tan sols 10 anys. Era una xiqueta innocent que estimava la seva mare amb locura i que per a ella ho era tot. I va haver de patir la seva mort més tard. Encara que, quan aparegué aquell gentilhome que em va ajudar a l'enterrament, el vaig creure el meu pare. I per què no? Tots tenim dret a una figura paterna. Mai he sabut si ell era de veritat el meu pare. M'ha tocat viure aquesta vida. Però bé, continua la meva història. Tot anava bé. Fins que arribàrem a aquell molí. Pareixia que la meva vida anava a canviar, i ho va fer, però a pitjor. Aquell despreciable home, Sebastià, va fer amb mi tot el que va voler i més. Jo no ho suportava. Sols tenia 14 anys. I ara, fa tan sols uns mesos, quan se li va ocórrer eixa idea de casar-me amb en Manelic, per tal de poder casar-se ella en la pubilla sala. Tot el poble pendent de cada cosa que feia. Xaparders! I fins i tot, eixa xicona, la Núria, sempre damunt d'en Manelic. Ja estava farta! Fins aquella nit, en què Manelic i jo ens sinceràrem i ens descobrirem l'un a l'altre. Ahir fou quan ma vida començà a canviar. I ara puc dir que aquesta decisió que va prendre en Sebastià va ser la millor que va prendre en la seva vida, perquè l'arribada d'en Manelic ha portat llum a la meva vida. M'ha fet veure que es pot reconstruir el passat. Ara sóc una dona fort i valent, i no permetré que em tornen a manipular i abusar de mi mai més. I així termina la meva història, per a que es puga fer veure que una vida es pot reconstruir.